Hola, corazones. Som el Club Avalà, jo sóc Elies Jo sóc Maria. i venim així a tocar els collons un poc a la comunitat valenciana per a que aquesta entrevista sigui la més incòmoda de totes les comunitats valencianes. Com venen les eines que s'han clavat, arròs al forn, el pa torrat, la lloli tallat, porta mitja barret, heu estragat, tras. Ràdio Macrame sonant, som la granota contra el ratpenat, pim-pam, Yo ahí, soy Joan. Hola, soc Toni de l'Hostal, artista de fama mundial i internacional. El meu nom és Amber. Hola, soc Idoia Reaza. Soy JTV. Hola, soy Vicent Baidal. Soc Aina Cora. Jo sóc Israel Blasco. Soc Michelangelo Laspina. Hola, soc Zahia Guidum. Hola, soc Pepiu. Soc Cristian i avui tenim un programa molt especial. Dóna pas a Víctor. Buenas. Em diuen Ricard Julià. Hola, soc Laura Mas. Hola, soc Lluís Campello. Soc Àngel Hortolà. Jo soc Andreu Todolí. Hola, molt bona vesprada. Seguim el nostre mètode de portar convidats segrestant-los, espera. Cuando timen hambre quatre vale, cuando timen hambre rojo y guarde, no vull un país normal, compare, no vull un país nay. Tinc la mezcla pero no compare, tinc la molla que no tengo trape, du la bossa que la posa guala y du la bossa que suelta la guala. Benvingudes a l'11è programa de la segona temporada de la Comoditat Valenciana, la tertúlia d'actualitat en clau d'humor feta en valencià des del País Valencià. Avui, com sempre, m'acompanya Pere Álvaro, @PereAlvaro al Twitter. Pere, esta setmana t'has banyat o com ha estat el tema? Anem ja a lo que anem. Bueno, informació de l'oratge. Esta setmana m'he xopat, tot que se pot xopar una persona. Jo tenia moltes ganes de que arribés la tardor, ja sabeu que jo soc molt de tardor, però tanta tardor no. Ara està tornant una miqueta al solete i jo estic gaudint amb tota meu, o sigui que la meva fidelitat al tardor està com una miqueta, estic una miqueta en una fase de poliamor, que m'agrada una miqueta la tardor, m'agrada una miqueta l'estiu una altra volta, igual torni a la meva ex, estic una miqueta d'un tos poliamorós. I bé, jo sols espero que els companys de la secció de l'Excusat, que són de la millor comarca del món, segon millor comarca del món, el Camp de Túria, espero que estiguen bé perquè l'aigua que va caure allí va ser tremenda. De fet, a la Pobla caigueren quasi 200 litres, pedra, rius, els carrers se convertiren en rius, arrastraren cotxes i tot, o sigui que espero que des d'ací que estiguen bé. I bé, jo que vos parle soc Màxim, @MàximVivo al Twitter. Com ja ho heu pogut escoltar a la introducció, els nostres convidats d'aquesta setmana són Elies i Maria, del podcast Club Avalà, @ClubAvalà al Twitter. I bé, ja, com sempre, més endavant parlarem un poquet del vostre podcast i què és això que feu i mos ensenyareu a petar-ho en TikTok, que és el que mos falta. Abans de començar ja els temes llargs, com sempre, fem un breu repàs de l'actualitat. El diumenge passat va haver una gran manifestació per la sanitat madrilenya. La cosa se li va ficar un poc complicada a Ayuso, que diu que són 34 metges els que falten. La cosa és que va haver centenars de milers de persones en els carrers. La Gigafactories de bateries Joan Fuster està en marxa. Ja sabeu, el País Valencià serà de bateries o no serà. Tot sembla que va vent en popa i nosaltres seguirem en la nostra idea de que se bateja la Gigafactoria com toca, Joan Fuster. Després, altra cosa que tenim és als Estats Units, que estan encara comptant els vots dels midterms, on sembla que el Senat en els demòcrates han guanyat un senador i els republicans n'han perdut un. Ara mateix hi ha un empat a 48 i falta uns quants per decidir-se. En el Congrés guanyaran els republicans, però no en la solvència que s'esperava. La qual cosa sembla que debilitarà un poquet a Trump i els seus plans de tornar a presentar-se, mentre que Biden és una mica reforçat. Jo d'això tinc una miqueta que parlar. O sigui, els midterms són una cosa que se fa a mitja legislatura, que se renoven part de les cambres americanes i tal, una cosa rara d'allí. A més, se vota molta cosa perquè ells són molt de votar, voten al xèrif, voten al jutge, voten un munt de gent. I són eleccions una miqueta complicades. La gràcia dels midterms és que, clar, el partit que està en el poder se desmobilitza una miqueta i els altres se mobilitzen per a intentar llevar el poder al que està en presidència. Aleshores, sempre són unes eleccions que se voten una miqueta a la contra i el que s'esperava és que arrasaren els republicans i no ha passat. I bueno, això n'hi ha un parell de lectures per ahí. Uns diuen que la joventut, la gent que arriba de nou a votar, és gent més progressista que anteriors generacions. Com en Espanya.
no sé, tú que és profe, tú me diràs com van els xavals a classe. El cas és que, bueno, tot el que és el tema de perdonar els deutes universitaris, el tema de la llei de l'avortament, que han il·legalitzat l'avortament a molts llocs i tot el tema, li ha tocat molt la patata a la gent jove i sembla que s'han mobilitzat. I l'altra lectura és que els republicans estan presentant autèntics tronats de la puta vida, gent que està com, però que al cervell li reboten les neurones per dins i tal, gent superestranya i supertronada, i això està espantant a molts votants republicans, diguem-ne, de tota la vida, conservadors i tal, que diuen, aquesta gent jo no vaig a cap puesto. I bueno, així ha quedat una miqueta la cosa, ja veurem com va evolucionant, perquè encara estan comptant vots, és gent prou torpe als Estats Units, i ja veurem què és el que passa al final, però sembla que pensaven que anaven a arrasar els republicans i al final no. Benvinguts a Gameplays. El meu somni. No, era broma. En tot cas, tots els partits en el poder perdien els midterms, excepte Bush, després dels atemptats de les Torres Bessones, que va ser l'única vegada que ells van guanyar. Vull dir, és prou comú que passa això. Bé, i ja, si voleu, passem als temes llargs. El primer té un poquet de mandanga, y es que, bueno, ha hagut ahí un poquet de... S'han encendido los ánimos al Twitter i en les xarxes socials, i bueno, pues han vist unes discussions un poc agres sobre aquest tema, i és que la Fúmiga va fer una versió de Macarena per a la Marató de TV3, que certament, bueno, dir-ho que no és la millor versió del món, en un autotune ahí un poquet passat de rosca i uns metalls també un poquet estranys, i bueno, jo crec que és més un error de producció i de més, i potser a l'hora d'elegir la cançó que altra cosa, però bueno, s'han encendido los ánimos. A mi m'ha agradat la versió de la Macarena de la Fúmiga. A mi també. I me pareix que la gent que se queixa és molt casposa. Sí. Perquè realment, que jo m'he informat d'això, perquè ho està mirant, i la pròpia Marató els demana que versionaren esta cançó, que vull dir-te, és una cançó que de per si ja n'hi ha poc que traure, és el que és la Macarena. Me pareixia un poc de grau de dificultat, i jo crec que s'han tret una bona versió de lo que és també el seu rotllet, que no entenc per què la gent els està insultant tant, sincerament. Tia, és una cosa que els l'han demanat, ells l'han fet amb molt de gust. Tia, i que, sincerament, que te critiquen en Twitter està superbé. Sí. #ratio. Sí. A més, és que és una cançó que pega molt per lo que és la Marató, perquè, bueno, ells ho han explicat, jo ja ho sabia, perquè, a part d'altres coses, soc scout, i t'ensenyen que la cançó de la Macarena està superbé per tractar una reanimació d'estes de que te peguen al pit, saps? Al ritme de la Macarena. És veritat que si reanimes algú al ritme de la Macarena de la Fúmiga, igual li pega mal, perquè no és el mateix compàs, però no entenc tant de hate ni tant d'odi. I jo no entenc com s'ha fet tan mediàtic. Exacte. O sea, me pareix la típica notícia que fica el 20 minuts en primera plana perquè no té res que ficar. Saps el que te vull dir? En plan... Pobres la Fúmiga, se donen compte que ara mateixa la gent està fent plorar a 14 persones. És que ja no és una, 12, perdona, 12. No està bé fer plorar a 12 persones alhora. Fer-los patir així, no? Això se va dir així en este programa, des del Dolce pel Cafè, va dir: vegeu espai, quan critiqueu la Fúmiga, perquè segurament esteu parlant en algú de la Fúmiga, eh? Segurament tens una amiga que està casada en algú de la Fúmiga i no, a la mateixa no ho saps, no tens idea d'això. O que directament el típic que veus en Tinder que te mola, a lo millor és de la Fúmiga. No, i damunt n'hi ha un poc... un tall de TikTok, anem a portar-ho a la nostra bassa. N'hi ha homofòbia en criticar a la Fúmiga perquè per regla de 3, ahí té que haver gent del col·lectiu. Vamos, maricons. Maricons, bisexuals, gent no binària. Criticar a la Fúmiga és homofòbia. És homofòbia. Totalment. Jo això de la cançó de la Macarena per a reanimar no ho sabia perquè soc un puto friki. També està en les acusacions de la de Stayin' Alive dels Bee Gees, que té el mateix compàs. I també serveix per el mateix. A The Office n'hi ha un sketch molt graciós sobre això. Sí. Sobre els Bee Gees.
I, bueno, jo què sé, hi ha un hate en la fúmiga molt curiós i tal, i és una gent que ho està petant. Jo crec que, bueno, estan los ebrios patanes del jurado, pues que no els agrada una miqueta el tema de, jo què sé, del sandungueo que porta la fúmiga i la festeta que monten i tal. No és el meu plat de gust la fúmiga tampoc, però, bueno, jo les coses de la fúmiga m'ho passa realment molt bé. I jo què sé, tants haters que tenen, jo què sé, estan van a fer concerts i els omplen tots i tal, jo què sé, tampoc a veure... I que molt se parla de la fúmiga i no sé com s'ha fet supermediàtic que la setmana passada GTV va fer com té un podcast de música i tal. El Twitch. Obrim portes, no? Twitch, que es diu Obrim portes o vecina, i va durar horchata. Impressionant. O sea, poc se parla de que el pavo va tornar a durar horchata. Siga. Hòstia. Sí, era en la universitat o no, en el Servei de Política Lingüística o alguna cosa que havia fet una col·laboració... En plan, superrellevant, perquè Castelló no li interessa a ningú, però... Nosaltres així diguem que no se tire el hate a la fúmiga, però Elies i jo mos clavem en qualsevol poble... Qualsevol. El hate a Castelló està totalment justificat. En Castelló que n'hi ha palmeres? No, això és en Elx. Pues què n'hi ha en Castelló? La Madalena. Res, no. Madalena no sé què plena. La festa plena. Tia, això és panar de plena de TV Falles. Bueno, anem a deixar que continuï. Bueno, jo puc entendre que nasca algo de hate a la fúmiga perquè hi ha gent pues, que li té repelús per lo que siga. A mi, jo he de dir que tampoc és plat de la meva devoció, però, joder, que els xics els havien convidat a participar en una marató sobre les enfermetats cardiovasculars, que no sé si s'hauran pagat o no, però és una cosa benèfica. Vull dir que també ha que ficar un poquet en context. Una cosa és que pagues 40 euros per anar a veure-los a un concert i siga un desastre, i una altra cosa és que els xics facin un vídeo per promocionar una causa que està prou bé, no sé. Sí que és de veres que pues, l'autotune i això a mi personalment no m'agrada, però jo crec que és més problema de qui ho ha gravat i com ha decidit que se gravara que d'ells, no sé. Hi ha molt de hate, la veritat. Pues jo opine que és un temazo, que el hate a la fúmiga està molt passat, perquè també això de... Si tu vas a un concert de la fúmiga, saps a lo que vas, saps que vas a una festa. La gent que diu, no, és que el directe de la fúmiga, perdona, i el teu ser de públic, tu com vas, carinyo? Quina xufa portes per veure la fúmiga? Al igual eres tu tampoc, que ja estàs sentint en estèreo, saps? És molt maniosa. Nosaltres així ens declarem defensors de la fúmiga. I de l'autotune. Algú havia de ser. I esperem que algun dia vinga algú dels 14 de la fúmiga algun dia a la comoditat. Mos dona igual qui siga. És molt fàcil que ja hagi vingut algú i no ho sapiguem. Sí, és que al igual tenen tant de hate perquè tenen moltes exnòvies que entonces a ells sí que ve que estiga ben tirat el hate. Bueno, tots ho tindran exnòvies perquè segur que alguno exnòvios, exparella. Anem a parlar en bisexual. Bé, si voleu, podem passar al següent tema. Este tema, Pere, eres tu el que ho domina, perquè jo realment me'l proposares tu realment no l'havia vist, però no ho tenia xes clar. I és que han hagut una sèrie de tuits falsos que han fet que certes empreses, poden dir megaempreses, empreses molt grans, vegin com les seues accions acaben desplomant-se, no? Què ens pots contar? Bueno, això està molt graciós perquè el tio Elon Musk ha entrat en Twitter com subnormal perdut totalment, o sigui, acomiadant gent i petant-lo tot i tal, és supergraciós, estem així, bueno, jo estava comentant que estem esperant que entre Paco Telefunken a Twitter i talli els cables i fora, perquè això no va bé. El cas és que ell va fer una moguda que és que per 8 pavos te podies autentificar i te ficava en la iconeta esta blava com que eres un compte oficial. I li van dir, és que això és molt perillós perquè això qualsevol se pot fer un compte de lo que siga i amb això blau tu te penses que és un compte oficial i el tio se la sua tot. I bueno, va haver molta gent que se va fer un compte fals d'empreses. I va passar una cosa molt graciosa perquè l'empresa que ven la insulina als Estats Units, no me'n recordaré el nom, Lilly, una cosa així se diu, un nom així una miqueta raro, que la insulina als Estats Units és supercara, és una autèntica clavada i és un medicament que és necessari per als diabètics, però de consum continu i per a tota la vida. Pues resulta que deia que a partir d'ara la insulina és gratis. I va pegar una caiguda de les accions de la hòstia que van perdre per una autèntica milionada, una quantitat, no sé si són $1.000 milions el valor de les accions i tal. I després Lockheed Martin, que és gran fabricant d'armes,
va ficar un compte fals, òbviament, un tuit dient que deixava de vendre armes a Aràbia Saudita, a no sé quin altre país, fins que no examinaren bé el tema dels drets civils i humans a aquests països, que si són països que són dictadures, pues ells no venen armes a dictadures perquè són per a matar la gent i tot el tema. I va pegar una peta també en les accions, una caiguda brutal. I ara, això són dos coses. En primer lloc, lo troll que és la gent. Bueno, tres coses. Lo troll que és la gent, que està superguapo. Lo mal que ho està fent Elon Musk, perquè a les 48 hores va llevar la política ISA i tota la gent que ha pagat 8 pavos s'ha quedat sense 8 pavos i ja està. I en tercer lloc, que és superbrutal que quan les empreses se comporten de forma humana i de forma lògica, perden pasta. Que per a guanyar pasta de ser un autèntic fill de puta, bàsicament. Coca-Cola va perdre moltíssims diners perquè un tio se va fer un compte que ficava Coca-Cola oficial i va comprar el verificat i va ficar "Thank you Elon Musk to make us bring back cocaine to the Coca-Cola". En plan... I això no va fer pujar les accions de la polla? No, va baixar les accions de Coca-Cola, vull dir que no entenc res. Que no tot és or el que lluís, rotllo, no estem parlant de que la gent només ficarà la insulina va ser de baix... Que també n'hi ha gent que toca la polla per tocar-la. No anem a vendre-li armes a dictadures quan a mi el fet de que un estat tinga armes ja... S'agarren pinches. I tal. Però bueno, sí, me pareix una cagada lo que va fer Elon Musk. Cagada depèn de com ho vegues. Vull dir-te, sí, per comentar-ho està superbé. Vull dir-te... Va obrir un Twitter ara que era una... No, però en el moment és una cosa com molt poètica, no? Que Elon Musk hagi fet... Perquè Elon Musk se creu més listo que ningú, la veritat, i és un tonto polla que la flipes. Sí. I gràcies a la seva subnormalada de gent que digui no facis això, i digui no, por mi pollica que sí. Ale, ahí vaig jo, que sóc una persona amb idees bestials, cerebro gordo. Farà ixa barbaritat. A mi me pareix hasta, òbviament, pues xulo des de la posició de que no sóc una empresa que ha perdut diners ni que tal i qual, que també me la sua que n'és que en empreses que perguen diners. Les empreses que han perdut diners que me la pela tant, o sea, però multimilionàries. És que, bueno, és una miqueta que estaven comentant que Elon Musk és ese jefe loco, que arriba amb idees de bombero totalment i porta tota l'empresa però a patir a muntó per a fer el que ell mana i són coses absurdes, idees de bombero totalment. I ho estem mirant, o sigui, el que sabien que passava a moltes empreses o passa en la teva empresa, però clar, tu no ho pots dir o no pots saber entre la teva família, els teus amics, perquè els plores dient, hòstia, que ha vingut el gilipollas este i tal. Ara ho estem mirant en directe, no? Però tothom, i no sé, me resulta molt còmic, vaja. Són com uns Robin Hoods del segle XXI, tota aquesta gent. Jo ho dic en sèrio. Perquè lo de la gran corporació que ven la insulina a preus abusius, perquè a més moltes d'aquestes empreses farmacèutiques hem de tindre en compte que ven els medicaments conforme el nivell de riquesa del país, cosa que és de locos. Això se va fer famós quan el tema de l'hepatitis, no recordo el tractament, que a Espanya el venia per 20.000, a Marroc i a Egipte el venia per 200 o 300 euros, perquè era el que la gent podia... Vull dir, és que això valia molt menys, però en canvi ells podien ficar el preu que es donava la gana. Jo què sé, tot el que siga fer perdre a aquesta gent diners a mi me pareix molt bé. La qüestió és que els estats permetisquen, no?, que algú te venga l'insulina i se preu, no sé, és de locos. I una altra cosa que has dit, lo del tema d'Aràbia Saudí i de més, la setmana que ve se tratarà amb molta tranquil·litat, sobretot el tema del Mundial i totes aquestes coses, però bueno, ja ho deixem per a la setmana que ve, que portem experts en el tema. No som massa futboleros nosaltres, eh? O sea, tú cuando has dicho lo del Mundial es lo de Qatar, ¿no? Sí. Vale, es que a nosotros nos pilla això un poc lluny d'aquestes coses. Jo l'únic que sé de Qatar és que són persones que no ens acceptarien a ninguno d'ells allí. I, per tant, al igual no n'hi ha que anar ni apoyar aquestes cosetes. Jo vaig a veure el Mundial perquè soc chanelista i ha fet la cançó del Mundial. Del Mundial. O sea, nosaltres sabem les coses de Qatar per Chanel. Bueno, i perquè Gerard Piqué duia una samarreta que ficava Qatar Airlines. Jo he de dir que partits sencers de futbol he vist poquíssims. Jo ninguno.
Jo quan anava amb la meva colla de col·legues, perquè era final de l'Eurocopa o final de la Copa de no sé què i tal, jo era més respectat perquè era el que se seia al seient que donava l'esquena a la tele. Perquè com no m'agradava el futbol, jo no havia discussió. Jo me ficava ahí, jo me ficava a menjar el meu entrepà, les meves tapetes, i jo mirava les cares que feien aixina, unes cares aixina com d'orgasmes raros, i m'ho passava superbé mirant les cares de la gent. A mi, de xicoteta, Mendieta me xoca la mà, que és Ole! un jugador del València. Ole! Què te pareix? Així la que més sap de futbol, jo. Jo sé prou de futbol, la veritat, perquè veig tots els partits del Real Madrid. És la veritat, no perquè siga del Real Madrid, sinó perquè està el meu crush, que és Karim Benzema. Balón d'Oro. Quan t'estàs lesionant no veus el futbol, clar. Òbviament, només veig les històries. Té una miqueta problemàtic Karim Benzema, també, he de dir, però és un crush i se respecta totalment. Però és guapíssim. O sea, es que ojalá no fuera un fill de puta. Tant de bo, tant. Jo altra cosa que sé de futbol és Bellerín. Ai, que guapo! Ai, que guapo! És que no sé molt més de futbol. Sé que en són 11. I la paraula Linier. Bé, tot això és un poc de distopia, no? Jo pense. Un tuit que se fica ahí, fa perdre diners... És un poc de distopia i tot. Això me recorda, Pere, un poc al programa que vau fer l'Això no és veritat, el de Game Stores i tot això, no sé. Sí. Lo de les accions a la baixa, que la gent comprava accions i va rebentar un poquet el mercat i tal, un poquet això. Sí, bueno, va ser graciós breument per a la gent. GameStop era una empresa de venda de videojocs que estava amenaçada per un fons voltor que estaven apostant a que anava a petar, anava a caure, anava a quebrar. I la gent va començar a comprar accions a saco per a fer pujar el valor de les accions i el fons voltor aquest va començar a perdre milionars, però un dia rere altre, i que la gent deia, però deixeu de ficar pasta així, per favor, que aquesta empresa... No, jo fique pasta, però vas a perdre diners. M'és igual, jo fique pasta perquè no vull guanyar, vull que perga el fons voltor. I em va semblar meravellós. Va ser com 2 setmanetes, no va durar més el rotllo, però estaven realment tots vibrant a Twitter. Fou com quan els capopers atacaren l'aplicació de Dallas de la policia que te reconeixia la cara dels manifestants del Black Lives Matter. Increïble. Visca Blackpink. Sí. O sigui, s'ajuntaren tots els K-popers per a tirar tota aquesta plataforma. Que, o sigui, la gent se riurà dels otakus i tot. Aquesta gent se considera otaku. Jo no m'arric dels otakus, la veritat. Però... Corea. Clar, això no se veu. No se veu. Però que pogueren aconseguir volcar tot això soles en Twitter me pareix flipant. Només posant fancams de Black, BTS. sí. Superimpressionant. Va estar guapo també, sí que me recordé. I bé, ja si això és torn de parlar ja en els convidats, heu començat un projecte que es diu Club Babalà, si no recorde mal, porteu 5 o 6 capítols a dia d'avui. 6. I bé, jo he escoltat alguns programes i podria dir alguna cosa així com que és un podcast conversacional, no? Perquè porteu algun tema, porteu algun convidat i desmadreu. Desmadreu molt, La qual cosa se fa molt divertit. A mi me resulta molt divertit perquè dius, quan ja penses que has dit l'animal A, doncs un dels dos supera l'altre, i això sempre és molt graciós. Què mos podeu contar de Club Babalà? Que el vegeu i que mos seguiu en totes les xarxes. Home, però podem contar alguna més? Bueno, no, que tot comença perquè hi havia un nicho de mercat que era el humor en València, que per al nostre punt de vista és poc àcid, és molt light, massa light, i volíem, pues, o sea, no és que nosaltres siguem les persones més gracioses del món, però tenim poc filtre. Sí, i això a la gent li mola, la veritat. Clar, i perquè som naturals, saps que el nostre guió són 3 línies. El nostre guió és dir de quin tema anem a xerrar. Alguna volta, depèn del convidat que ha vingut, si mos dona més la tabarra o menys, se pot fer un guió, però si no és una xerreta entre amics gravada. Entre amigues. Entre amigues. Perquè pa que mentir. Sí, entre amigues. I bàsicament és pues això, jugar a veure qui diu la barbaritat més gran. Mentre mos bufem. Perquè la veritat és que mos bufem mentre fem el podcast.
bueno, acabem bufats, perquè tu vas veient... Sí, cada vegada vocalitzem menys, diem més borrades... Cada volta entonces són més graciosos, també. Clar, és que... nosaltres deixem el nostre fetge per la nostra audiència. Exacte. Això sí ha passat alguna vegada, però no sol ser lo comú, lo de l'alcohol i de més. Jo ara sols me faig un té, però en la primera temporada se deixaven portar, Pere. Les coses... Jo bebia moltíssima cervesa la primera temporada. Ara estic una miqueta més fit, rotllo fit i tal, i ja no me bufe tant, però bueno, tornarem. Jo, si me permeteu, tinc així un àudio preparat que he extret del vostre primer capítol, perquè ara contaré una coseta. I, bueno, començareu un poquet així de forts. En primer lloc, perquè volem guanyar diners, i hem analitzat el mercat i hem vist que no n'hi ha podcast en valencià. Hem analitzat el mercat. Sí, jo he fet un anàlisi de mercat, he estudiat el màrqueting i tot això, i la realitat és que és un nicho de mercat que flipes. Ara mateix som els primers o els segons? No, n'hi ha molta penya que ho fa en català, però són merdes. O sigui, són gent de merda. Com mos agrada ser insultatius, Mos encanta. Realment, sí que coneixíem alguns podcasts, però pensàvem que si diguem aquesta puta barbaritat, la gent mos diria, que així estem, és de més podcast i podríem fer amigues de podcast. Que mos tirarem no passa res. Perquè després ho posarem a TikTok i tot el món va dir, pues teniu raó. Ja, la gent mos dona la raó i punto. És veritat que no n'hi ha res. Evox i TikTok són dos mons completament separats i n'hi ha poc ahí. Vosaltres ho esteu unint un poc, però n'hi ha poca cosa. Jo he de dir que quan passareu el programa, certa gent va dir com que no n'hi ha podcast en valencià? I se va indignar i dic, a mi me fa molta risa, la veritat. Volíem això un poquet, o bé que la gent s'indignara i mos tirara un poquet de hate, perquè sempre fa il·lusió que t'insulten per primera volta en internet, la veritat. I si no és que n'hi haguera gent pues, que vinguera a dir-nos no, que sí, que existim nosaltres, mira, tal, i fer amiguets. Això venia així. O amigos o enemigos, però al mig no mos volien quedar. Si me permetiu, jo tinc així un altre àudio en una broma prou similar de fa 4 anys. Sí. Ja ho està fent. Exactament què he de dir. Veus? Ja ho està fent. Has de criticar-me per fer un fals inici. Vale, perdona. De veritat, Màxim, tu creus que feia falta fer un fals inici? Evidentment, quants podcasts en valencià coneixes que facin un fals inici? Quants podcasts en valencià coneixes tu, en general? Me va resultar molt graciós quan ho vaig escoltar perquè va ser la mateixa broma que van fer el primer programa de Repel·lència. En plan, no n'hi ha podcast en valencià. En la nostra defensa diré que en 2018... sí que anaven ben pocs podcasts en valencià, les coses n'hi ha que dir-les. Estava l'Això no és veritat, no, Pere, més o menys, no? En 2018. És del setembre del 17. Pues vosaltres ja porteu un any, però jo no coneixia poco más. M'ha resultat molt graciós, la veritat. I vosaltres no veniu la vostra idea a punt? No ho heu pensat? Sí, però està fotut. Està complicat. Un dia, escoltant des d'ací, escoltant a Greuges Pendents, que es recomana un muntó i s'escolta molt, van dir alguna cosa així com que a punt era una espècie d'agència de fer promoció per turisme. En plan, 60 milions d'euros tirats ahí per fer molt de turisme. I després, si ho penses, en plan, té un poc de raó, no? Tots els programes aquests que van d'un lloc a un altre, fer promoció del turisme. I així, si una de les coses que s'ha criticat és el turisme, jo què sé, igual no caiem bé per el tema turisme, igual, Pere, deurien fer-se turisme friendly, promocionar-se els Airbnb, que pugen els preus, tot això. No, deia perquè en realitat el vostre contingut és super d'apunt. Sí. ¿Sí? No. Sí. O sea, no a punt de una senyora que va a pobles i li pregunta a les senyores què fan en el seu poble i li ensenya un format que està boníssim. Quin dolcet és el típic d'ací. Claro, no això, sinó rotllo la ràdio normal. Sí. Home, la veritat és que escoltem molts podcasts i jo he comentat a molta gent que fa podcasts i dic, hòstia, és que estàs fent una coseta que sona a punt ràdio, aixina per la nit o en cap de setmana, una cosa aixina. La veritat és que pegaria molt, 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 molt bé. I bueno, hi ha gent que ha fet coses i sale mal directament. O sigui, a punt és un tema complicat. No hauria de ser, però és un tema una miqueta complicat.
És que doneu informació, feu estudis, doneu dates, vull dir-te... Elies i jo l'únic que podríem acabar és en la primera edició de Gran Hermano de València. Benimaclet Shore. Benimaclet Shore. Seria una passada. Jo ara, ficant-me en sèrio, el que estaria guai és que a punt pues, tiraran un poquet una maneta. Jo no espero estar en a punt ni res, però que mos tirarà alguna maneta als podcasts. Jo què sé, fes una plataforma, promociona'ns d'alguna manera, no sé, estaria guai. Han fet molt poques coses. Va haver un moment que... Sí. O sigui, com l'Àcer Podcast, i que estàvem tots allà juntets. Això estaria molt bé. Sí que el podríem fer-ho millor, va convidar alguns dissabtes a alguns podcasts, anar en 4 o 5, jo crec que ja no estan fent-ho. De Parquineo i alguns més. Jo vaig escoltar... Greuges, també va anar la secció de l'excusar, me sona, i coses inútils. Alguno més ja no ho sé. I Sinestèsia va, però bueno, col·labora en el tema del RAI, que és una altra història. Sí. Que ties més xules les de Parquineos. Sí, la veritat. Ties xulíssimes. Es cauen molt bé, però no volen vindre. Però no ho digues. No, jo crec que hi ha un xoc generacional, ja s'ha parlat, i vosaltres sou un poc el pont entre la generació millennial i demés i el que ve ja després, no? Vosaltres sí que s'heu adaptat al tema TikTok i tal, que ahí és, tot i ser trema el toquen molt bé i ho fan molt bé. A mi els podcasts de perquè no, jo normalment s'escolto i m'agraden a muntó, però hi ha un això generacional, són gent jove i ho fa molt bé. O sea, que ahí, Pere, està un poc relacionat amb el que tu dius. Jove i guapa. No sé si has de dir alguna cosa. M'estàs espentant per a que fas el meu speech i tal, que bueno, ja ho vas dir una volta i te va agradar. Es fa una miqueta de ràbia la gent guapa que fa podcast. Perquè tenim nosaltres la idea que els podcasts és una cosa... El podcast és una cosa que és per a lletjos, totalment. És una cosa que van inventar els lletjos per a ells, que no se'ls veu la cara i només parlem. Perdona, però això és la ràdio. I a més, una vegada arribaren els gais i les ties que parlen molt de les seues mamelles, passaren a la història la xengetza. És que una que la bellesa és relativa a l'ull del que mira. Real. Que així no n'hi ha que criticar a ningú. Perquè vosaltres, per exemple, sou prototip d'un maricó que va al bubu i liga moltíssim. Sí. Perquè sempre se m'ha dit, ositos que flipes. Al igual és que no esteu buscant el vostre públic, bé? Claro. Igual. Però sí que és de veres que ja que tens la idea de fer un podcast i, òbviament, si ho heu escoltat ho sabreu, que jo soc una persona mega flipa, que està super segura de la seva figura de cara als demés, si eres guapo has d'aprofitar-ho. Sí, això què vol dir de ser guapo i no traure's profit? Això què vol dir de no traure's profit? Tot el món hauria de traure's profit. I després jo he vestit de l'oficina perquè sempre gravem quan estic super agobiat que apleguen un huevo d'ansietat. Sí, per això m'he bufat de vida. Elies, el pobre, la veritat és que viu dins d'un nervi constant. Mira que jo no sóc una persona molt tranquil·la tampoc, però al costat d'Elies parec una bassa d'oli. Bé, sí, ara jo crec que estaria guai que m'ho fareu un poquet de promoció de com poden seguir-vos, plataformes, xarxes socials... A veure, si eres una persona que ha nascut entre el 1990 i el 2005, coneixeràs perfectament a una senyora que es diu Maria Bradelo. I esa persona que ha de contestar-nos, i estic intentant que mos escolte per qualsevol puesto, és un referent per a mi, per a Maria. Aleshores, si tu també vols conèixer a Maria Bradelo, feu ja doneu-li el puto botó de seguir en TikTok, en Instagram, en Spotify, doneu-nos 5 estrelles, per a que a la tia li aplegue, perquè ja no sé què fer. És que no ens contesta de ninguna manera. No sabem si ja li tenim que parlar al manager, no sabem si ens arribarà una demanda d'acoso, no tenim massa clar com continuar, però volem conèixer a Maria Bradelo. Al final és una de les finalitats del podcast. Claro. O sea, ahí es arribar al pic. Sí. I després ja caiguda, en picat. Bueno, no, anem a Catalunya als tiktokers catalans. Sí. El tema Maria Bradelo... El tema Maria Bradelo, després, quan parem, vos comenta alguna coseta, que a lo millor... Algo se pot fer. Tu veus. Pere, i nosaltres tenim algun, no sé,
algun lloc de convidarem a esta persona i tocarem el sostre? Pues Carolina Ferrer, per exemple. Sí. Ens agradaria molt Carolina Ferrer. Ximo Rovira, per exemple. Ese no me l'esperava. Jo és que, clar, estic una miqueta nacional i popular i estic reivindicant a Maria Bradelo, que és totalment reivindicable, és referent, però clar, jo estic pensant de Ximo Rovira quan feia ell a soles tot a Canal 9. No sé si te'n recordes, que era Ximo totalment, que estava ahí 24/7. No sé què se prendria l'home, però estava allí 24/7, que jo crec que anava pel matí i alçava la porta. Com Juan y Medio en Canal Sur. Sí, una cosa pareguda, que va prendre el mateix. O com Eugeni Alemany al principi de Punt, toca el dir-ho, vull dir, tampoc fa falta anar-se molt lluny. Ai, que bonico. Sí. També estaria guai poder algun dia que vinguera. O en Pere Aznar. A tot això, no heu dit en quines xarxes esteu ni plataformes? En Spotify, iVoox, Twitter... o sea, TikTok, MySpace perquè no existís. TikTok, Instagram... Podeu seguir-nos per tots els costats. Pràcticament, inclús si ens seguiu pel carrer, si no ho feu de manera rara, podeu fer-ho. No, i a banda, que si ho feu de manera rara i mos putxeu a TikTok i se feu virals, mos pareix de putíssima mare. També. Sobretot, si voleu ligar en nosaltres, també podeu, que això feia falta dir-ho. Ah, sí, sí. @Loren Munoz. El nostre Loren Munoz que no ens contesta. És un seguidor que tenim que encara no s'ha posicionat de si és Team Elies o Team Maria. I volem saber-lo ja. I segur que s'ha escoltat el podcast. A tot això, ara és el moment en què mos poseu la cançó. Pere pensa que mos van aportar algo que tu i jo no posaríem de normal, la veritat. Anem a ser sincers. Pues ja tocava. Sí, tocava perquè damunt és una cançó que està molt de modeta ara. Ha renascut gràcies a María Escarmiento. Que nos encanta perquè María Escarmiento i Sofum són los vengadores per als gays. Sí. I és la de Puedes contar conmigo remix. Remix. I sabent lo que li ha passat tot a Maya Montero ara. Uf. Que ara està en les últimes. Bueno, en les últimes. Està en les finals. Està ahí. Pobreta. Siento que se acerca el final y solo quedarán los buenos momentos de ayer que fueron de los dos y hoy solo quiero creer que recordarás las tardes de invierno por Madrid, las noches enteras sin dormir, la vida pasaba y yo sentía que de amor al verte esperando en mi portal, sentada en el suelo sin pensar que puedes contar conmigo. Nunca hubo maldad, solo ingenuidad, pretendiendo hacernos creer que el mundo estaba a nuestros pies. Cuando el sueño venga por mí, en silencio voy a construir una vida a todo color, donde vivamos juntos los dos. Y solo quedarán los buenos momentos de ayer que fueron de los dos. Y hoy solo quiero que recordarás las tardes de invierno por Madrid, las noches enteras sin dormir, la vida pasaba y yo sentía que
I bé, i després ja d'escoltar la cançó, mai pensaria que sonaria això en Repel·lent, si vos soc sincer, però, bueno, bé, per a tot hi ha una primera volta, però igual que per al TikTok. Ha sonat el vent de Raymond, que em va semblar molt brutal. O sigui, em va semblar una cosa... Era tan rància que era entranyable, me va agradar. I això, bueno, això també m'ha agradat. Huracán de Hakuna, que són valencians. Sí. Perquè pensem que està més de moda la que hem dit. Sí. Molt bé, si voleu ja passem als dos temes finals que mos queda. El primer és un poquet... Bueno, ha hagut una novetat. Sobre això és que Correus havia fet un setxell del PC. Per descriure, si no l'heu vist, era molt senzill. Estava la falç i el martell en diversos colors i vaig ficar Partido Comunista d'Espanya 1921-2021. Centenario del Partido Comunista, no? No ficava res més. Va haver ahí molt de rebombori, sobretot en Vox, Ciutadans i PP, que van gesticular a muntó i demés, i l'Associació d'Advocats Cristians ho va denunciar i una jutgessa ha suspès cautelarment la seva distribució. Els advocats cristians diuen que aquesta setxell viola la llei de memòria democràtica, segur la llei que els agradava a ells, perquè, pues diuen lo típico de comunismo, fascismo, la misma mierda es y los mismos mataron. Un poc així l'argument d'aquesta gent. Pere, què ens pots comentar? Vale, això és un tema que ha estat curiós aquests últims dies. Per dir-vos una cosa, a Portugal se va fer un setxell fa un parell d'anys perquè porten una miqueta més de temps de comunisme allí. El Partit Comunista portuguès crec que és 2 o 3 anyets anterior a l'espanyol i no va haver cap problema. I així, però, bueno, per aquest setxell de seguida, una cosa que no s'havia assabentat ningú, ells van una miqueta d'efecte Streisand, ho han bombat moltíssim. En principi és una autèntica xorrada, o sigui, el Partit Comunista és un partit legal, vulguis que no, pots votar comunisme sense cap problema, te pots afiliar sense cap problema, no és cap partit que tinga tota la cúpula implicada en un escàndol de corrupció supertotxo i no n'hi ha absolutament cap problema ahí. Clar, això és una cosa que és el que ens preocupa molt, que això, per exemple, fa 20 anys, en el 2002, s'hagués fet sense cap problema i ningú hagués dit absolutament res. I, bueno, els següents partits, que si han de tindre setxell per el centenari, serien Esquerra Republicana de Catalunya i el Partit Nacionalista Basc, si no m'equivoque. I després crec que hi ha el PSOE. El PSOE i el Partit Nacionalista Basc... No, el PSOE és anterior, No sé si farien setxell. Sí? El PSOE crec que se va fundar en l'any 86, 87, en el 1800, O sigui, vull dir que no sé si farien setxell en aquella època. Vale. Com 30-40 anys més que el PSOE. Pues bueno, el tema es aquest i bueno, els abogados cristianos estos, abogados cristianos solteros, pues s'han ahí, jo què sé, s'han les típiques merdes de sempre, de denunciar-ho tot i de més, tenen pasta de sobre, i la jutgessa aquesta, el cas és que ha fet aquestes mesures cautelars que ha retirat, bueno, no se pot traure el setxell encara fins que no se resolga el cas. El que tothom pensa és que això se resoldrà a favor de Correus i que serà el segell sense cap problema. El que passa és que molta gent ha entrat al perfil de Twitter de la jutgessa i tots són retuits de Vox i de Willy Toledo i de Peña i Sina i és supergraciós. O sigui, és la típica jutgessa fatxa de collons que com te toquen un judici, pues, bueno, menges ahí més presó que jo què sé, que chapapote, jo què sé, és una cosa increïble. I res, estem tots una miqueta flipant a veure què passa, però clar, ja ha arribat a un nivell que estem molt acostumats a que passen coses superfatxes, superdronades i superincreïbles. O sigui que, no ho sé, fa un parell d'anys o 3 això seria un escàndol i ara és, bueno, otro lunes en l'oficina. Jo només vaig a dir una cosa, vaig a dir dos. La primera és que Correus és llibertat i així hem d'elegir entre comunisme o llibertat. I dos, no entenc com critiquen tant el comunisme quan la persona que representa el comunisme dins del Parlament és la persona millor vestida de totes. No sé si Pablo Iglesias pensaria això. Vull dir-te, me pareix molt de rebombori per un setxell que avui en dia jo crec que poca gent escriu cartes
poca gent gastaria això se xeix. Tia, i que ficants activistes, tia. Que n'anaven a fer 135.000, a mi me pareix molt tirar per lo alt, qui va escriure 135.000 cartes? Bueno, al igual les podia haver gastat els abogats estos cristians per enviar-te la demanda a casa. Haver sigut super bonic o super poètic. És que esta gent està super tarà, però que agarren i fan tuits per qualsevol cosa que han així diverses voltes ja, per exemple, a una drag de Canàries li enviaren una demanda per fer un show sobre Jesucrist. Sobre Jesucrist. Esta gent està al dia de tot. Tia, que jo cada vegada que folle me arriba una carteta que fica... Però no necessites... Certificada. I buenazo... Està mal. Comunisme. Jo, si voleu per tancar el tema i fent gala de la meva carrera, que no m'ha servit tampoc per molta cosa, jo penso que comparar el comunisme en Espanya amb el feixisme és de tarats, perquè si possiblement hi hagués un partit que va defendre la legalitat, que no va fer revolucions, que va estar al costat de la república, va ser el Partit Comunista, va ser el partit de la legalitat en Espanya durant el moment en el qual els altres havien pegat un cop d'estat. Vull dir, és que no té ningú sentit històric dir que el Partit Comunista anara com en Rússia o algo, que pegar un cop d'estat il·legal i matar no sé quants milions de persones, perquè és que això en Espanya no ha passat, ha sigut tot el contrari. Ha sigut el partit de la legalitat. En la guerra civil va ser així. El Partit Comunista ha de fer la llibertat, o sea, ja sí, ja fica més preactivista i trencant un poc el meu personatge, però bueno, no n'hi hagué cap... O sea, el Front Nacional, o sea, la llibertat que tenim assolida en Espanya és en part el Partit Comunista. O sea, jo, per exemple, que m'he pegat molt de prop perquè la meva família és de Cuenca i eren maquis, sincerament, el meu iaio no tenia culpa de res, al revés estava defendent els seus drets com a ciutadà i tingué que fugir a la muntanya i viure rotllo, tia, 2 anys en un puto búnquer. I m'estàs contant, no? O sea, els fills de puta són els feixistes, o sea, està clar. Antifeixisme sempre. A voltes pareix que fa falta recordar-ho, la veritat. Sí, perquè, tia... Perquè la gent se confundís molt de termes i de coses. Boxtants. La gent no mira suficient en Google. No, és veritat, la gent no mira en Google. A més, bueno, a banda del paper que va tindre el Partit Comunista, no només durant la Guerra Civil, sinó després els anys finals de la dictadura i tal, i també la transició que sé que esteu apuntant, que, bueno, se poden fer moltes crítiques, però van estar sempre del costat de la democràcia i de la legalitat, que és el que tu estàs comentant, Màxim. També cal dir que tota aquella persona que fa aquesta igualtat entre comunisme i feixisme pensa que va de guais, que va de centrista i va de tal tio sobrat, però se nota una miqueta el que te fa més ràbia el comunisme que el feixisme, i que, com a molts altres, en el seu moment te tiraries a menjar polla feixista abans de, diguem-ne, acceptar qualsevol tipus de mesura comunista. Una miqueta hi és, per la seva part, jo sé, ja és que hem quedat una miqueta. Si voleu, acabem ja amb un tema que és un poc farragoset. L'he deixat pel final, igual no ha sigut la millor escaleta del món. S'estan obrint uns processos de consolidació de professors sanitaris i demés interins, perquè en Espanya va ser denunciada per la Unió Europea per abús d'interinitat. Aleshores s'ha obert un procés de concurs per a estabilitzar. En aquest cas anem a parlar del personal sanitari. Va haver molta polèmica, sobretot crec que era l'ABC, vaig llegir i demés, que el titular era algo així com el valenciano vale más que la tesis doctoral. Si entrem un poquet a eixir, encara no ha eixit el barem, és un esborrany que va eixir, que per a estabilitzar el personal sanitari que pugui tindre la seva plaça, el valencià pot valdre fins a 15 punts de tot el procés, mentre que tindre una tesis doctoral eren 5 punts, era un altre apartat. Cal recordar que l'experiència laboral eren 70 punts, vull dir, ahir el valencià també juga poc, però bueno, és un poquet el que sempre parlem, l'odi cap al valencià, i recordar també que el valencià ahir no serà requisit, és a dir, no se li va dir a ningú, si no tens el seu de valencià no pots ser personal sanitari, en cap moment. Jo només li diria, amore, si t'has aconseguit traure medicina,
t'assegure que el mitjà te'l pots traure, carinyo. És que a mi me pareix això ja com una ridícula. Una que no és una obligació, és el que han dit, són punts extras, és que suma. Si el tens bé, si no, pues bueno, chico. Si vas a ser metge dins de la Comunitat Valenciana, què menys que poder parlar el valencià, que és la llengua en la que hauries de poder atendre als teus clients, no? Als teus pacients. Clients. Sí, clients, d'alguna manera. Que, jo què sé, tu te l'estudies, tu l'aproves, perquè és una persona en un cerebro supergordo que t'has tret medicina, no per res, és que, anem a veure, no t'has tret belles arts com jo, tens la capacitat, vale? Després, si vols parlar-lo mal, és que no passa res. També, quina concepció, la gent no en riem quan algú ens parla mal valencià. Quan algú està fent l'esforç, tenim una tendència a dir, ai, que persona més dolça, almenys està intentant-ho per mi. A mi me pareix una puta parida esta discussió. I si no vols, pues, no sigues metge així, sigues metge en Madrid, que em fan falta 34 eren. Claro, que vaig a prepuesto ja, és de veres. Mira, vaig a fer una explicació. Deixeu-me este segon, perquè la gent critica molt que se donen punts per tindre el valencià i el mitjà a les oposicions, però en Catalunya, quan acabes batxillerat, te donen el mitjà de valencià, bueno, de català, per haver cursat en català el batxillerat, i en València no. I he fet tota la meva puta escolaritat en català. O sea, que el mínim es que por lo menos me reconeguen que sé la diferencia entre teche y techota. Això és un tema que és, bueno, és molt recurrent i tal, és que des dels anys 80, per almenys, estem en la mateixa discussió de ficar l'obligació de les llengües per accedir a la funció pública a les autonomies que n'hi ha llengües cooficials. Y bueno, siempre son els jocs comuns, les mateixes xorrades y tal. Es que es obligatorio y tendría que ser un mérito. No es que es un mérito. Ah, pues no me parece bien tampoco. Dius, va, callar la puta boca. Payaso. O sea, es un tema que és una miqueta recurrent i tal. I, bueno, jo me sembla totalment lògic que això pense que hauria de ser un requisit. De fet, en la pràctica, la gran majoria de col·legues que he tingut que han tirat a saco oposicions, el primer que han fet és treure la certificació. Sense això no vas a fer cap examen. Primer te treus el valencià, el superior que es deia abans, ara es diu el C1 o C2, no me'n recordo, crec que és el C2, i cap a davant. Però és que no te tragueres això, no anaves a cap examen de res, perquè sabies que eren uns punts que això tu treies i per tota la vida tenies aquests punts i eren punts gratis, o sigui. I clar, jo què sé, després de que vosaltres dieu, o sigui, si no te'l vols treure, perquè no te'l vols treure, tens més de mitja Espanya per a treballar. Que no has de vindre així. Què vols? Platxeta o una cosa aixina? No sé, la gent té una afició a vindre a Catalunya, País Valencià, les Illes Balears, Euskadi, Galícia i tal. Què dius? Què dius? Que voleu llocs de platja que se menja bé i hi ha festeta i tal, i n'hi ha drogaïna, jo què sé. Què és el que voleu? Tu què vols ser metge o què exactament què pensa fer així? Jo què sé. Me fa pensar. Ahí hi ha dos coses que has dit, lo del tema de donar títol per traure's batxillerat o carrera. Jo penso que és una cosa que se hauria estudiar i fer. De fet, bueno, Zaya Guidum va fer un tuit, un fil esta setmana, que parlava de tot això. I pense, bueno, la llei de plurilingüisme va per ahí, de que si arriba a uns estàndards crec que se donaria el B2 per al batxillerat, crec. Pues a mi que me donen. Crec que també ahí, clar, hi ha una cosa un poc perniciosa, perquè jo que estic en batxillerat, pues, si jo faig l'assignatura en valencià, si algú la fa en castellà, pues, l'examen... Pues, però a mi me pareix una incoherència que després a tu te'l voli demanar el mateix nivell de valencià en selectivitat. Si tu no aproves l'assignatura de valencià no te'l donen, però si l'aproves sí. I per a treure el batxillerat és que tenen totes les assignatures aprovades. Em pareix una incoherència completa. I no estic parlant de... perquè jo pense que l'escolaritat hauria ser completament en valencià. Però en el cas del que tenim en València, igualment, si tu no pots tindre el títol de valencià, si no tens l'assignatura de valencià, que té... O sigui, a més és que el nivell de l'examen de selectivitat és molt més alt que el mitjà. O sigui, sincerament. O sigui, no sé quan fèreu selectivitat, però jo quan la vaig fer mirava... O sigui, me feien
exàmens de mitjà en primer de batxillerat i en segon ja me feien exàmens pau. Sí, evidentment és una cosa a tindre en compte. I l'altra que estem parlant d'un lloc on no és requisit i quasi tot és la puntuació sobre el treball que has fet. També la segona cosa que volia dir, que amaga tot això, és que, bueno, dins de la funció pública doncs va haver un toc de la Unió Europea, que va ser, jo penso, prou vergonyós per a totes les funcions públiques, que dir que les administracions públiques violaven les lleis laborals per encadenar contractes temporals. Hi havia gent que portava 20 anys que la contrataven l'1 de setembre i la tiraven el 31 d'agost. I això en l'empresa privada és completament il·legal. El parche ha sigut aquest, no sé si era el millor parche possible, podrien haver-se creat una altra forma de treballador indefinit sense plaça. Aleshores, pues, bueno, això també suposa que algun dia ho parlarem per el tema tot aquest de la temporalitat en la funció pública i com se soluciona i demés, perquè ha hagut molts debats i això també és una repercussió de tot això, no? D'entrar gent per concurs sense fer examen i demés i tot aquest tema. Jo crec que, Pere, ja estaria tot, no? Sí, jo crec que sí. Abans de que torni a caure la connexió, jo crec que sí. Perdó, perquè aquesta vegada està jo de la connexió rara. Jo no sé què li passa a Zencaster, que ens està donant 4 programes prou lamentables, no sé què volen, des que el van actualitzar, què pretenen, que el paguem, no sé, sempre... Jo la veritat és que el pague, i me va bé, per al meu podcast. Mira tu, a veure, tio, pobre. Bé, moltes gràcies per vindre, Elies, moltes gràcies per vindre, Maria. La veritat és que m'agrada molt el vostre podcast i espero que seguiu perquè és molt divertit i t'alegra molt i te pegues unes bones risses, sobretot quan passeu el que has dit tu, que no teniu és que no teniu filtro directament i ja està. I això és una cosa superdivertida, molt incorrecta i, bueno, que espero que no sé, seguiu i d'ací 2 o 3 temporades torneu a vindre i tornem a tindre aquest programa que ens ha quedat, pensem, prou. No, bon dia, moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos així a xerrar i a estar. I espero veure-vos com a imatge del Bubu en guany. De veres, busqueu el que és el Bubu perquè sou completament el target. Penseu que sou gent lletja i no sabeu el vostre target. No sabeu el vostre públic ni el vostre potencial. Jo espero veure-vos també en TikTok, que traspasseu aquesta barrera. Claro, però ja en el arnès i les coses així que toquen del Bubu. Primer Bubu, després TikTok. Ho fem així. Aneu a flipar. Has començat per lo difícil, Bubus per bola del drac? No, que es diu Bubu el pub. És que val, jo pensava que era un Màxim, estil. he de fer un mapa del que ha passat així. No m'entenc de res. Això vaig editar-ho i ho lleve. Bueno, doncs bé, moltes gràcies per haver vingut i Pere, com sempre, se veiem la setmana que ve. Fins la setmana que ve. Vinga, adeu. Adeu. Has escoltat un programa de la Comoditat Valenciana. Si t'ha agradat, fes-nos un m'agrada i compartix la tertúlia. Recorda que ens pots seguir a Facebook, Instagram i Twitter. No vull un país normal, compare, no vull un país nacional. Tinc la mezcla però no compare, tinc la molla que no ten los trappers, tu la bossa que la posa guala i tu la bossa que solta la guala. M'esmusa la teua excusa, no vull ser jo la teua musa, en la semastorrufa quan veig pallera fa corfa, alerta amb la pellarfa, se t'han quedat paluegos com lluentons, en l'aparato de les dents, m'esmusa vore't gratar pedra, de grifa i aquell que esnifa sense escendari, mullant editades, perdeu el temps, menuts caretos, pintats en plastidecos, bona falta te fa, una bascolla, vindrà el moro musell i es portarà les poques idees que tens per jugar, una doctora ninja, si falca, segura, com diners en l'Olimpia, una taca d'energia que no se'n va ni pa atrás, tras, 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 tras. Ahogados, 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 y un reflejo y un marrón, este flow està cabrón. El groc és per la pasta, el roig és per la sang. Dis-me què millora per tindre un estat.
estat d'excepció, permanent veritat. No parle de Covid, parle d'estar controlats. Qui me representa no està en un estrat, és un col·legueta que està al meu costat. No vull que em governe ni ma mare, saps? Vos pergueu en merdes com la identitat. Volies un hack des de dins i el monstre t'ha menjat. Qui té una vacuna anti-imbecilitat. La vida que importa és la des de baix, feta des de baix i per des de baix. Jo no sóc de tots, vull animals en llibertat. Sóc conservador, són tal originalitat. 2 i 1, 3, 5 i 4, 9. Caguen TV3, caguen a punt. Colles d'amigatxos enxufats llau. Hem de fer-vos fora i no substituir-vos mai. El groc és per la pasta, el roig és per la sang. El blau és als genolls perquè l'estàs xup. Planteu una falla tots els anys, esteu subvencionats. Canteu de parides tots en veu de nas. Feu cançons pa masses que fan palmes. Fa 20 anys que faig el que es farà en 20 anys. Ja ho dia m'abuelo, el futur està tot pa atrás. Tras, tras, tros, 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 tros.